L'ull quiet del rinoceront és l'accés únic. No hi ha finestres entre el món i l'ànima, només els cercles vius que estan tancats i callen. No hi ha permisos per enderrocar la pell de pedra i les entranyes blanques s'ofeguen quietes, àvides, totes a dins i es clivella en delit, però la pell no té permís per al desglàs. Amb batecs de silenci, la llum va penetrant l'escorça del rinoceront, que té tan sols al descobert els ulls inabastables. L'escaquer és una casa blanca sense baranes i amb racons de boira. Jo m'encoro en els ulls secs del rinoceront. Només la veu és el tacte del cos. Només la llum és carícia profunda. L'escaquer és l'escenari càlid. A l'altra riba, tu ets la casa fosca que mira com cauen les paraules. L'ull fosc és una plaça quieta. De l'escenari estant oriento la meua veu cap al teu centre i naveguem a cega. He fondejat els teus ulls, infinitius i eterns, només mirada. Tota la nit és teva, la meva nit que es llença de l'escenari a tu, al teu fosc tu, i tu has quedat cobert d'aquesta meva nit com si fos teva i has salpat rumb al teu clos i jo no sé com s'hi entra. Com una pluja fina van caient les paraules des de dalt del misteri, un escenari d'ombres. Al centre de la plaça dels teus ulls atents, les paraules concreten inconscients el desfici i el retruc de quan cauen, entrebanca l'impuls i em precipita cap a perdre'm del tot en precipici fosc. I per acabar amb aquest cicle del rinoceront, habitar l'escenari, llaborar poemes, misteris encordats en 6 paranys de seda. A la primera passa perdo peu i planejo entre llums rebentats i mirades atentes fent pinya fosca i densa. El segon vers s'ancora definitiu i cèntric en uns ulls indomables que entomen els estels mentre cauen polsosos. I en el vers que fa 3 ja tot s'ha decidit. Tu seràs una plaça a recer de la pluja, tu seràs aixopluc, cobricel de misteris, i jo el dard desorientat que s'ha tornat llavor desadobada, oberta.